Diu la llegenda que en un futur no molt llunyà tots viurem en realitats paral·leles i virtuals que confondrem amb la realitat que entenem avui en dia. És en un entorn com aquest on regna Turandot, un món fred i virtual on el poble viu sota l'obsessió d'un personatge distant que desconeix l'amor i que no vol cap contacte amb el gènere masculí. Turandot és l'última òpera de Giacomo Puccini. Se situa a la Xina, a Beijing, en una època indeterminada, al davant de les muralles de la ciutat imperial. Turandot és la princesa del regne i té edat per ser casada, però ha posat com a condició que només es casarà amb aquell que resolgui els tres enigmes que planteja. Tots els que s'hi presentin i no guanyin seran executats. Calaf és un jove príncep que acaba d'arribar a la ciutat després d'una llarga absència. Captivat per la bellesa de la princesa, decideix presentar-se a la prova, sabent que està posant en risc la seva vida. Des del naixement de Turandot, la Xina ha esdevingut un país de sang i els tres ministres Ping, Pang i Pong li recorden les 27 execucions dels pretendents dels anys anteriors. Calaf s'encara els tres enigmes i, tot i el jurament de que aquell que el resolgui s'haurà de casar amb ella, Turandot es nega a ser la dona d'un príncep desconegut. La princesa s'inventa una quarta prova. Si abans de que surti el sol descobreix com es diu el seu pretendent, ell morirà executat. Si no ho aconsegueix, s'hi haurà de casar. Com creieu que acabarà l'òpera? A. Calaf endevina els enigmes, Turandot no pot esbrinar el seu nom i s'hi casa. B. Calaf se suïcida després de veure tot el mal que ha provocat. C. Turandot descobreix finalment el seu nom i Calaf mor executat. En uns instants, Turandot, al Gran Teatre del Liceu.